Hola, em dic Mireia i estic estudiant el cicle formatiu de peluqueria i cosmètica capilar. Perquè sempre m'havia agradat la peluqueria i vaig veure que en altres rames com un batxillerat no es feia el mateix i no hagués pogut arribar aquí, i estudiant això t'apropa molt i t'ajuda a poder ser el que tu vols. M'està portant coneixements per poder treballar en l'ofici, tant les assignatures pràctiques com les teòriques. Les pràctiques t'ajuden a saber fer les habilitats i les teòriques t'ajuden a poder reforçar-ho i a tenir arguments per quan els clients te preguntin tu saber respondre el que és correcte. Que estan molt bé perquè t'ajuda a saber com és estar en una perruqueria i tot el que has estat treballant durant tots els 2 anys poder-ho ficar en pràctica, aprendre més, reforçar més i et pot servir molt bé pel dia de demà si treballes en la perruqueria. Sí que t'obre portes perquè gràcies a això pots fer un grau superior i després d'aquest pots arribar a una universitat i si no, simplement si no t'agrada estudiar i només te vols quedar amb això, només amb això ja pots arribar a treballar del que t'agrada i del que has estat estudiant. Hola, soc Alba Hernández i vaig estudiar el cicle de perruqueria i cosmètica capilar. Sí, perquè jo vaig començar de zero i em van ensenyar un ofici. És una molt bona oportunitat perquè t'enfrentes al món laboral i és on demostres tot el que has après. Ara estic estudiant un altre cicle superior per ampliar el meu currículum, però sense deixar a part aquest ofici, i estic treballant en una perruqueria també. Bones, m'he dit Oriol Toldrà, tinc 20 anys, faig segon cicle superior d'AFE a l'Institut Josep Tapiró. La veritat és que el valoro bastant bé, vaig tindre una molt bona acollida a l'arribar i el primer any i el segon any han sigut bastant bons, els valoro amb un 9 sobre 10. La veritat és que sí, perquè durant tots els 2 anys que fem de cicle fem gairebé 8-9 esports, que al final és una formació que valores molt, i a part d'això tens altres assignatures teòriques que et poden servir més en el dia a dia i les pràctiques t'ajuden a seguir bé físicament i conèixer altres esports. La veritat és que sí, i més en el meu cas, estava després del batxillerat molt indecís, no sabia quina carrera triar i aquest cicle m'ha servit molt per saber que tinc molt clar que vull dedicar-me al món de l'esport i gràcies al cicle podré accedir al grau d'INEF. Hola, em dic Dani Hidalgo i vaig fer el cicle d'AFE, d'Activitats Físiques i Esportives, i ara estic treballant de monitor esportiu. El valoro molt positivament, sobretot instal·lacions, el professorat i els alumnes i els companys, perquè a mi em van ajudar molt.
La formació acadèmica s'adapta al 100% perquè, com ara estic treballant en centres esportius, jo utilitzo tota la formació que em van donar i és totalment necessària. Sí, al 100%, o sigui, aquest cicle el recomanaria a gent que ha fet esport o que li agrada l'esport i que es vulguin dedicar a ell perquè és convertir el teu hobby en la teva forma de vida. Hola, som el Gerard de l'ASMA, alumnes de batxillerat, i fem de monitors a la biblioteca a l'hora del pati. Aquí els nens poden passar l'estona de l'esbarjo per fer treballs de classe o, per exemple, llegir. Els divendres hi ha un servei de préstec per als nens que necessiten llibres. També hi ha ordinadors on els nens poden fer treballs de classe. També poden fer treballs individuals o grupals i nosaltres els hi responem preguntes que ens fan i dubtes. About the storyline changes, we have to know the first one, which is Moana. She is the representation of Polynesian people who they cannot go fishing for 200 years because the algae were intoxicated. The other difference is Grandmatala, which is Moana's grandmother, and she is the representation of reincarnation. Hola, soc Mar Carmona i vaig començar a estudiar aquí a l'institut, a Josep Tapiró, i primerament tenia molt de por d'entrar a l'institut perquè era una cosa nova i no sabia ben bé què fer. Però vaig sentir-me molt acollida amb els professors i tan acollida que vaig fer primer i segon de batxillerat aquí també i seguidament vaig decidir estudiar dret a la universitat. I la veritat és que se nota moltíssim la manera que tenien aquí els professors de tractar-te com en la universitat et tracten. Hola, soc Luz Triviño, he estudiat a l'Institut Josep Tapiró des de la primer d'ESO fins al segon de BAC i només puc dir que tinc records molt bons amb amics, professors, que el nivell de confiança que s'agafa amb els professors no ho trobareu en cap institut i res, que estic molt contenta de venir aquí i contar la nostra experiència. Espero que us serveixi i jo res, estic estudiant un grau de Química a la Universitat Rovira i Virgili i res, molt contenta d'haver estudiat aquí i espero que tots tingueu una bona experiència. Hola, soc Taras Fustell i estic estudiant Medicina a la Universitat Autònoma de Barcelona i he passat 7 anys de la meva vida aquí en aquest institut. Tinc molt bons records, ja que he estat envoltat de molts bons professors, molt ben qualificats, que m'han ajudat en tot el que han pogut. Hola, soc l'Anna Garcia i vaig estar aquí des de primer de l'ESO fins a segon de batxillerat i la veritat és que tinc molt bons records de tot el que vaig passar aquí i de tots els valors que em van ensenyar. Hola, soc Marina Sant i vaig estudiar al Josep Tapiró des de l'ESO fins al batxillerat i ara estic a la universitat, a Tarragona. Estic molt contenta d'haver estudiat aquí, ja que l'ajuda dels professors no només es va limitar a quan estudiava aquí a l'institut, sinó que m'han ajudat després amb les meves necessitats a la universitat i tot, i crec que això és molt de valorar perquè no conec a ningú d'altres instituts que ho tingui.